El camí de la Unió Esportiva Eivissa cap al play-off a Lliga Smartbank agafa a partir de diumenge una nova dimensió. El primer capítol del llibre que ha de dur la UD a l'ascens s'escriu diumenge al Principat d'Andorra. Allà espera un altre dels grans de la categoria, l'Andorra de Gerard Piqué, que serà sens dubte una prova de foc pels de Juan Carlos Carcedo per mesurar el seu potencial. Avui, sessió de feina aquí a Can Misses abans de partir demà cap al País dels Pirineus. La gran primera fase de la UD permet als eivissencs tornar ara a la competició amb un matalàs de punts que pareix insalvable pels seus rivals. Ara mateix l'Eivissa suma 9 punts més que el quart, l'Alcoià, que és qui marca la frontera de quedar fora del playoff. En tot cas, lógicamente, la relaxación no es contempla. Es una fase muy cortita de 6 partidos en las cuales pues bueno, ya los errores pues nos pueden penalizar mucho y bueno, pues intentar seguir un poco en la línea que hemos marcado desde el principio de temporada y ser capaces de bueno, pues demostrar también con estos equipos que bueno, que se supone también que son de mayor calidad, pues nuestro potencial. No es fácil a veces dar minutos a toda la gente por la competencia y la competitividad que hay en el equipo.